Si arriveu a la vida més lluny d'on pugui arribar, moriré molt gelós del que m'hagueu avançat, que no em sabré resignar a no ser el millor vianant, l'atleta més fornit i el més frondós amat. I no em vulgueu consolar, només digueu-me si de cas tot allò que hàgiu vist i jo no podré mirar la fondària dels rius que els meus peus no mullaran, la fragància del cos que no podré estimar, la immensitat d'un cel en el que mai no he volat, les espurnes d'un foc que no m'hauran cremat, les barques que la mar no podré marinar, no, no em doneu consol, no em sabré consolar. I per què sé que vosaltres anireu més lluny que jo? Estic gelós i content, molt gelós i content de la sort que heu tingut, de la sort que tindreu, que tanmateix sé que mai no he estat fornit atleta ni tan sols digne amant, només un vianant, només un vianant, només un vianant.